estat, també aquesta unitat també que hi ha hagut especialment de València, bombers, etc., i també de policies locals dels pobles, no sol veïnats, sinó també de molts que han volgut col·laborar i participar. Bàsicament, avui la feina més principal de tot era localitzar aquesta gent desaparescuda de que tenien constància des d'ahir vespre. Hi ha un nin desaparegut. Quines són poques darrere hores? Sembla ser que hi ha 150 efectius ara fent feina en el poble, però la recerca efectiva d'aquest infant serà demà de matí, a partir de les 8, no? Sí, efectivament. De moment queda aquest nin que va desaparèixer ahir vespre, que no l'han trobat, i que demà de matí se seguirà en la recerca aquesta, que desgraciadament la previsió no és gens optimista, com ens podem imaginar tots, no? Per altre costat, també han seguit en la neteja dels carrers d'aquí de Sant Llorenç, aquests carrers que estan afectats bàsicament de zona baixa, perdó, del municipi, de la localitat de nucli de població d'aquí de Sant Llorenç, i de fet no crec que en 2 o 3 dies mínim pugui quedar resolt el tema, no com estaven abans, sinó d'una manera més o menys satisfactòria. Hem de remarcar que totes les vivendes i totes les cases que hi ha en aquests 3 o 4 carrers normalment són vivendes, la planta baixa d'una vivenda, i això ha suposat que en la gran majoria de cases, el 80%, per no dir només, tot el que hi ha hagut allà dins s'ha hagut de tirar, ha estat inservible, que eren molts de mobles de tot tipus en el carrer, que després en els camions que tenim, en els que han aportat les empreses privades d'aquí de Sant Llorenç i de Sant Llorenç i de la comarca, que aprofitant també per agrair-los aquest acte de solidaritat que han tingut tan important, se traslladen de vores Pumbert precisament per fer la neteja no sol de carrer, sinó també de les vivendes particulars. Els danys materials estan tan importants, però sembla ser que pèrdues econòmiques també, però sembla ser que arribarà ajuda de l'Estat, no? Bé, la presència avui del president del govern jo crec que ha estat interessant, més que res perquè no és el mateix veure un vídeo o veure les fotografies, que ja són impactants, evidentment, però que veure in situ la realitat, tant com l'hem pogut observar, tant el president del govern, el president del Consell de Mallorca i també el president del govern de l'Estat, i sí que el que ens ha avançat és que demà en el Consell de Govern que tenen a Madrid iniciaran el procediment de declarar zona catastròfica, que suposadament se culminaria el proper divendres, i des d'aquí també aquest tipus d'ajudes que s'han de donar quan se declaren aquest tipus de categoria d'aquestes zones allà on hi ha hagut un temporal tan gros com hi va haver a Igara Baixa. Ha pogut parlar vostè amb Pedro Sánchez, el president del govern? Sí, hem tingut la possibilitat de conversar, igualment que li hem presentat també gent d'aquí de Sant Llorenç que hem fet una visita, evidentment, si havia vengut a diversos carrers d'aquí de Sant Llorenç d'una manera ràpida, però sí que hem pogut tenir un intercanvi d'opinions i poder contactar i poder donar suport també a aquesta gent que està afectada per aquesta inundació. Ja per acabar, senyor Puiggròs, com afronta el vespre el poble de Sant Llorenç a aquestes hores? Bé, l'activitat pràcticament el vespre tampoc no és com en de dia. Hem de tenir en compte que encara hi ha una part important del poble que no té energia elèctrica. Sí que és veritat que avui s'han restaurat el servei d'aigua potable, però que bé que molta gent no pot dormir a casa seva. La majoria d'aquests carrers afectats no poden dormir a casa seva, han d'anar a dormir a un veïnat o a un familiar o a un amic seu. Estan quantificades ja les pèrdues materials, accessos, carreteres, infraestructures? No estan quantificades perquè primer el més important que havien de fer era seguir d'una forma exhaustiva en la recerca d'aquestes persones desaparegudes i també després posar una mica l'èmfasi en rehabilitar o fer-ne de totes aquestes cases que havien estat tan malmenades. Tindrem temps de fer aquesta quantificació, però en qualsevol cas el que sigui podem preveure és que les pèrdues materials en aquest cas seran molt grosses, tant el que afecta la propietat particular com també el que afecta en el patrimoni públic, com puguin ser el camp de futbol, les places i aquests carrers, i carreteres i un parell de ponts que també estan seriosament afectats.
Senyor Puigcercós, moltes gràcies per atendre i ve tres notícies avui vespre i que vagi bé i que no sigui una nit tan complicada, com s'ha de dir. Gràcies, bona nit. Hem parlat amb Matei Pugrós, el batle de Sant Llorenç. Sant Llorenç afronta la segona nit, avui ja sí, amb més descans. Gràcies, Bernat. Escoltàvem ara les declaracions del batle. El seu testimoni seran dies intensos, dies de feina, de valoracions i també, evidentment, lamentar les víctimes. De fet, ahir Sant Llorenç estava pràcticament incomunicat. Poguérem parlar amb Miquel Grimalt. Ell va ser, de fet, qui ens va donar aquesta certesa que el torrent s'estava desbordant, però les connexions telefòniques, com dèiem, no funcionaven. A poc, això sí, anaven rebent imatges de la catàstrofe, gràcies, sobretot, als veïns, els que ho han viscut en primera persona. Ara mateix sí que hi ha cobertura, i és ara, en aquesta hora, que poden tornar a connectar-hi en directe. Mariola Fernández, bon vespre de nou. Bon vespre, així és. Ara mateix hi ha cobertura i, com bé dèieu, hem rebut molt de testimonis de persones que ho visqueren en primera persona, les torrentades, i que són històries realment esgarrifoses. Hem de pensar que ahir aquí va ploure 250 litres per metre quadrat, ho va fer de manera molt intensa i de manera molt ràpida, i parlam, de fet, de les pitjors inundacions de la història recent de Sant Llorenç del Cardassar. Els veïnats de Sant Llorenç intenten alertar altres habitants de la zona de la gravetat de la situació. Mireu, això és un puto torrent al meu carrer, mireu els cotxes de la Pradina. En poques hores cauen més de 200 litres per metre quadrat. Pels carrers del poble travessa una riuada que s'ho endú tot, també els cotxes. Un cotxe i un torrent, tio! Un coche aquí que el agua se lo lleva. Mira la casa de enfrente. Es un puto desastre. Mira esto. I el cabal puja i puja. Esteu bé? A Sant Llorenç i altres nuclis queden sense electricitat, gairebé sense cobertura mòbil. La força de la corrent espanya les portes i l'aigua entra a les cases. Els hi ha rebessat la porta de casa seva. A Sillot, la correntia cor pel riuet. Ai, per favor! Els cotxes arriben arrossegats a la mà. Madre mía! Madre mía, m'agrada que no tinc a nadie. Aquells que poden, estorats, es refugien a les parts més altes de les cases. Ja de tot d'un, els veïnats són conscients de la tragèdia. Us ho comentàvem abans, avui a mitjan cap vespre s'ha activat de nou la vista taronja a les Illes, ha tornat a ploure amb força, però a diferència d'ahir, Marc Caldentei, bon vespre, aquestes pluges no han estat tan estàtiques. Exactament, avui cap vespre la situació era diferent de la d'ahir, han tingut arruixats, han tingut tempestes que han descarregat amb la mateixa intensitat que varen descarregar en el sector de Sant Llorenç, ara bé, la durada no ha tingut res a veure i les precipitacions, el resultat de les pluges acumulades avui cap vespre, no té res a veure amb aquestes precipitacions que, com hem vist, han superat els 200 litres per metre quadrat als municipis d'Artà i municipi de Sant Llorenç. Aquí tenim aquest més de 250 que hi ha per Sant Llorenç, també en el cas d'Artà, Colònia de Sant Pere, aquests pràcticament 240 litres per metre quadrat. Això és el que vàrem tenir ahir. Avui cap vespre la situació era diferent i fixeu-vos amb aquesta fotografia que ens enviaven fa una estoneta des del Port de Solla, precipitació molt localitzada en aquest indret de la Vall de Solla, perquè, per exemple, en el cas de la Serra de Fàbia, la pluja ha estat d'un litre. Per tant, situació diferent d'aquestes tempestes puntuals, localitzades, de curta durada, que podríem dir pràcticament que ja són història. Gràcies, Marc. Ampliarem tot aquesta previsió, com sempre, a tall més endavant. Ara és moment d'acomiadar Miquel Salamanca, home del temps d'IB3, meteoròleg. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I també a Miquel Gelabert, cap de Departament de Geografia de l'UIB, doctor, expert en torrents. Gràcies un dia més per atendre'ns. Gràcies per aquesta informació tan magnífica com donen. I per ser el primer també ahir en atendre'ns i en informar-nos d'aquesta greu catàstrofe que patia el poble de Sant Llorenç. Fem ara una altra connexió en directe, tornem a Artà, allà segueix Joan Guillem Jaume. Quina és la darrera hora?
Bon vespre. Vos poden dir que una de les principals vies d'entrada i de sortida d'Artà està tancada. Es tracta de la carretera que va d'Artà cap a Can Picafort i sembla que encara estaran setmanes a poder veure aquesta carretera reoberta. En aquests moments encara no han pogut identificar una de les víctimes mortals trobades a Artà. L'únic que se sap és que es tracta d'una persona estrangera. Avui a Hora Baixa també s'ha celebrat el funeral de l'altra víctima mortal localitzada en aquest municipi. Es tracta de l'exbatle Rafael Gili, de 71 anys. Unes 600 persones han volgut participar en aquest acomiadament. I el centre d'operacions instal·lat a l'entrada de Sant Llorenç des Cardassàs segueix també Bernat Company. Bernat, continuen les tasques de recerca? No tenim aquesta connexió amb Sant Llorenç. Sembla que sí, ara sí. Bernat Company, bon vespre, endavant. Sí, bon vespre. Continuem aquí al punt d'emergència que s'ha instal·lat a l'entrada del poble de Sant Llorenç. 150 efectius continuaran fent guàrdia avui vespre aquí en el poble, a la zona de Llevant. La recerca d'aquest nin de 5 anys es renovarà demà a les 8 del matí, amb la incorporació també de més efectius de l'UME que vendran des de la península. En total seran 600 efectius per continuar amb la recerca també de possibles desapareguts. ...630 efectius d'emergències han treballat durant aquesta hora baixa a la zona afectada. Professionals de Libanat, Protecció Civil, bombers i voluntaris fan feina per restablir la normalitat del Llevant. S'inclouen en aquesta xifra 120 efectius de la Unitat Militar d'Emergències, arribats des de València. I des de Madrid i Saragossa s'han desplaçat unitats de la Guàrdia Civil especialistes en recerca de persones. El que feim és anar fent totes... Bé, ja, ara ja feim arreu. Llevam els mobles i tot el que treu la gent, que ja no és útil, i llevam el fang i, a més, ja llevam en Beigo les restes que pogués haver-hi perquè quedi ja net arreu. Les tasques de reconstrucció de les zones afectades per la torrentada es coordinen des de la seu de l'U2, a Marratxí, on hi ha muntat el centre de coordinació. Una coordinació que, no obstant, ha estat qüestionada per l'Associació Professional dels Bombers de Palma. Critiquen que el govern no els ha tingut en compte en el dispositiu de resposta de les inundacions. Estem avergonyits, estem indignats i no entenem per què la consellera Cati Cladera i el director general Pere Perelló no ha pres la decisió d'activar primer els serveis que tenen a Balears. Tot i això, una seixantena de bombers s'han presentat voluntaris per anar a Sant Llorenç. En declaracions a IB3 Notícies, la regidora de Seguretat Ciutadana ha respost que ningú no pot anar per lliure i que cal cenyir-se a les instruccions del govern. Lo que se tiene que tener es esperar y sobre todo trabajar con coordinación. Ir de manera voluntaria sin estar coordinado, sin estar organizado y hacer falta en este momento, pues lo único que supone son pues un problema dentro de la coordinación del dispositivo de emergencia. L'Ajuntament de Palma sí ha enviat, però, un camió grua i 10 treballadors de Maia per donar suport a les tasques de reconstrucció. Sí, tenim a nosaltres a Pere Perelló, el director general d'emergències. Senyor Perelló, bon vespre. Volíem saber quina és la darrera hora. Sembla que els efectius de recerca d'aquest nin de 5 anys a mi em van ara amb la caiguda del vespre. Ara quedaran uns 150 efectius aproximadament en tasques, més que res, en 5 camions que tenim per treure aigua de pous o de cisternes o de llocs on encara s'acumuli aigua. I tenim entre aquests 5 camions 150 efectius en tasques molt puntuals d'una certa manera, una certa tranquil·litat. Demà de matí a les 8, mos tornem a veure aquí, tindrem 600 efectius en total, ja està repartit, ja està coordinat, tothom sap el que ha de fer a partir de demà. Demà repassàvem a les 8 i mos posàvem a fer feina, i demà tenim dos objectius principals: trobar el nen, que mos falta, i després ajudarem en els pobles, els veïnats, els ciutadans, a fer la neteja de carrers i de mobiliari i fer el que és la neteja del mobiliari públic que és necessari i que avui no hem pogut perquè mos hem centrat bàsicament a trobar la gent que mos faltava. Senyor Perelló, gràcies per atendre i altres notícies. Estem a la vostra disposició. Moltes gràcies. I nosaltres continuem aquí amb la darrera hora de la recerca, sobretot d'aquest nen de 5 anys que continua desaparegut. Gràcies, Bernat. 3 dies de dol oficial a Balears. S'han suspès tots els actes protocolaris previstos. Tot d'una parlarem també amb educació, perquè demà hi ha escoles on encara no podran fer classe. Durant tot el dia, les illes
han rebut les mostres de solidaritat i de condol d'arreu del món, també al món dels esports.